Porqueres ha viscut un cap de setmana de gales de Mata passat per aigua. Mata ha celebrat la seva festa aquest cap de setmana passat, havent de fer front al mal temps i canviant algunes de les activitats per poder-se adaptar a la climatologia. Les gales de Mata començaven el divendres al vespre amb una caminada nocturna amb rutes de 8 i 16 quilòmetres aproximadament, que es va poder fer amb normalitat. Va ser a partir del dissabte quan l'organització va haver de moure de lloc les activitats per poder-les dur a terme sense entrebancs. Per exemple, els inflables d'aigua previstos per la tarda al carrer de l'Ajuntament es van traslladar a l'interior del pavelló, eliminant la part d'aigua. També el sopar popular es va haver d'endarrerir degut als problemes causats per la pluja. Tot i això, el president de les Gales de Mata, Josep Congost, assegura que la voluntat és intentar que totes les propostes es duguin a terme. S'han de fer tots els actes igualment, sempre que es pugui, i bueno, intentem fer-ho tot. Bueno, el divendres vam fer la caminada nocturna, va anar bé perquè el temps va aguantar, però a partir del dissabte ho vam tenir de capgirar tot. A la tarda fèiem inflables d'aigua i els vam tenir de passar a sec i a dintre el pavelló, perquè com que ens va ploure ja no els podíem realitzar. Després al vespre vam fer el sopar a la pista coberta al costat de l'entorn. Bueno, vam tenir de retrasar una mica perquè ens entrava aigua, també ens vam mullar totes les nostres coses, les neveres s'han cremat, perquè va fer, bueno, es va mullar tota la instal·lació. El diumenge el temps no va donar cap treva i des de l'organització van haver d'adaptar-se al mal temps per poder celebrar d'una o altra manera les activitats previstes. Així doncs, l'església de Sant Andreu es va convertir en la seu de les propostes del matí, començant per l'ofici solemne a les 11 i seguint pel concert de sardanes de la cobla La Principal de Porqueres i el 46è concurs de dibuix ràpid. A les 7 de la tarda, les gales de Mata es van cloure amb l'espectacle de màgia del Mag Pau. La proposta es va fer sota la pista coberta de l'escola a l'entorn.